Bueno, la primera part hem pogut fer dos gols, dos fallos defensius ens han fet que ells es posessin al partit. Després, a la segona part, hem pogut tenir més la pilota, obrir més el camp i hem pogut fer dos gols més al final del partit. Lo important crec que són els 3 punts i a seguir així. La setmana que ve anem a Breda, serà un partit complicat, però intentarem guanyar i Bueno, sumar. aquesta setmana, en 8 dies, 3 partits també ha sigut complicat, eh? Sí, el dimecres vam jugar contra el Vilobí, va ser un partit complicat. El bo que vam matar el partit en 15 minuts, al minut 1 vam fer un gol, al 8 un altre i al 15 un altre. I la segona part vam aguantar el resultat i sí, 3 punts més. Us imaginàveu a principi de temporada que aniríeu líder al cap de 12 partits? 10 partits, vaja. Bueno, no, sabíem que hi havia bon equip, però que si volem estar dalt hem de treballar setmana rere setmana i entreno rere entreno i a seguir així.